quan ja considerem... Fa un any i mig que l'agrobotiga La Païssa té llet ecològica certificada, el que implica més marge a l'hora de comercialitzar-la. D'aquí surt la idea d'aplicar ratafia dels trabucaires de Cardedeu per donar-li un valor afegit. Fa tres setmanes que el venen i està tenint una gran rebuda. Cardedeu és un poble molt seu i els productes que surten del propi Cardedeu, què dir, normalment reben molt de suport. Independentment del gust que creiem que és encertat, bo i divertit, la gent de Cardedeu en aquest aspecte és fantàstica. I no només utilitzen la ratafia per fer formatge. Estem fent una trufa, ara ho tirarem sobre la xocolata i s'ha de fer una emulsió. Juntament amb l'associació ISOM, que vetlla per la inclusió social i laboral, utilitzen aquest licor per fer-ne bombons. Ells ja tenen una experiència d'un any més o menys fent tallers aquí amb nosaltres i ja saben fer bastantes coses. I la ratafia no és un licor d'una graduació molt alta, per tant no es nota molt l'alcohol, sinó que és una trufa molt suau. Aquest aroma de ratafia barrejada amb la trufa li dona un gust molt especial i en el cas del formatge li aporta un sabor torrat de fruits secs amb un punt més exòtic.